sonen les campanes a ciutat. I n'estic segur que perdonareu la insistència sobre el fet de posar el focus sobre el sector primari, però és que és ara més que mai que s'han de reclamar models agroalimentaris que posen en valor el que fan els nostres llauradors i els nostres ramaders. S'hauria de demanar a les administracions que abans de signar qualsevol acord es facin estudis sobre els efectes que poden provocar sobre la nostra agricultura i la ramaderia les importacions provinents d'altres geografies. Però a més, els consumidors i consumidores ens hem de conscienciar per adquirir productes de proximitat i rebutjar articles alimentaris vinguts d'altres països. Uns articles que perjudiquen les nostres collites i incideixen sobre el canvi climàtic.